10 minuts més afegir per arribar al descans i això continua empat a 0. És el quart corna favorable al Barça. Aquest cop a la dreta de l'atac torna a anar a fer la centrada Marcos Alonso. Va, un golet abans del descans. Estaria bé, Sí. No haver de patir pels minuts i no minuts. Això, exactament. Exactament. A veure què fas, Marcos. La centrada, el rebuig de la defensa, queda a l'interior de l'àrea, la xilena i gol! Gol de Joao Fèlix, gol! Gol preciós de Joao Fèlix, la centrada de Marcos Alonso, curteta, el rebuig a la defensa del Cádiz és horrorós i la rematada de la xilena de Joao Fèlix és preciosa. El golaç que acaba de fer Joao Fèlix potser no és un futbolista intens, potser no és un futbolista dinàmic, potser no és un futbolista regular, sense cap mena de dubte és un futbolista amb talent individual per donar i per vendre, i ens acaba de regalar una xilena preciosa des de la frontal de la petita, caient, l'estan empenyent i tot i això la clava a la dreta de Konan. Gol del Barça, gol de xilena preciosa Joao Fèlix. Cádiz 0, Barça 1.